Ja quasi és l'hora! Hola! Hola! Per tu et conec! I a tu! I aquella família que porten un també. L'any passat van venir cada dia a veure el calendari. Suposo que no vau passar l'estiu drets aquí al mig de la plaça esperant que sortís cada dia a 2:45, oi? Hola, veïnets de la Fira de Santa Llúcia! Quines ganes tenia de tornar a veure les vostres casetes! Des de que ara són tan cookies! Però quin desastre! Que maleducat que sóc! Estava tan nerviós que tenia el cap al cel de les oques. M'he posat a xerrar com un lloro i m'he oblidat de presentar-me com Déu mana. I potser hi ha algú que no em coneix. Jo sóc... Per aquest fuquiral veig gent que fa cara de saber el meu nom. A veure... Algú sap com em dic? Sí, senyor! Llaminer! Bravo! Llaminer, ja ha arribat el llaminer, un bastó de caramel i un barret de sucre, un vestit de colors, ple de dolços i bombons, les sabates i els mitjons, plens de ratlla són. Sempre amb un somriure, jo tinc un ullet, el meu calendari, sempre estic content. Soc molt dolç i ensucrat i una mica entremaliat, però jo sempre estic a punt per muntar un sarau. Aquestes mans de veure com fan! Llaminer, ja ha arribat el llaminer. Soc aquí ben instal·lat al meu calendari. Jo ja el tinc tot muntat, 24 finestrals, una història diferent, tots els dies del mes. Amb la ballarina, que és la fundadora, també la natada i un senyor cuinat. L'alegria del blanc! Soc el Llaminer! Tic-tac. Quins nervis! M'agrada tant que vinguem a veure el meu calendari. Bé, el meu del tot no ho és, perquè per aquí dins, com ja sabeu, hi viu més gent. Però que si és cert, és que jo sóc el que té la feina més important. Descobrir cada dia què s'amaga darrere del número. Tic-tac. Quins nervis més nerviosos que tinc! A veure el rellotge? Sí! Tothom preparat? Va, que ara mateix descobrirem quina història s'amaga sota la data d'avui. El soldadet Trencanous és un dels habitants del calendari. És simpàtic, valent, divertit, eixerit... Que parles de mi, Llaminer? Alça! Quina gentada! Hola! Però què és això? Què hi fas aquí, soldadet? Doncs el mateix que tu, saludar la gent! Ei, hola! Passa ben de seguida! Tu no pots sortir encara! Què vols dir, que jo no puc sortir encara? Si has il·luminat el meu dibuix! Sí, he il·luminat el teu dibuix, però tu encara has de fer hores uns quants dies més. Llaminer, faig hores des del 5 de gener, ja n'estic dit. Oh, mira que ets tossut, Així doncs, què? Puc parlar? Quin remei! Si no, ja veig a venir que demà encara hi serem. Jo sóc el soldadet i estic... Això és repe, ja ho dic jo. Llaminer, si em vas interrompent no acabaré mai. Jo? Jo munt. Jo sóc el soldadet i estic molt enamorat de la ballarina. Sempre anem junts amunt i avall i ens ho passem pipa. Cada dia ens barallem una estona, però la veritat és que estem molt enamorats. Sabeu... Bravo! Llaminer, però si no havia acabat encara. I tant que sí! Ja has dit tot el que havies de dir. Doncs saps què et dic? Que jo no penso entrar fins que tu no entris. Apa! Ai,
paciència. Ui, que tard s'ha fet! Potser seria hora de tornar cap a dins. A més, ja se'm comença a refredar el nas i les puntes dels dits. Ai, però ara que veig tota aquesta gentada aquí a la plaça, em fa una nota grossa tornar a entrar. Des d'aquí dalt us veig tan bé. Són tan bufons. Ai, guaita-la! Ei! Decidit, encara no me'n vaig. Ni jo tampoc. De fet, ara m'han vingut unes ganes boges de cantar. Sí, això és el que farem tots. Cantar! Que voleu cantar? Molt bé, doncs cantem la cançó de moda. Llaminer, jo també me la sé. Com puc cantar també? Si no fas cap gall, sí. Visca! Els veïns us poden ajudar a cantar-la, perquè em sembla que ja se la saben. I els que desafinin, doncs que piquin de mans o que xiulin. Ei, però que ningú es quedi sense passar-s'ho xatxi-piruli, Hem de somriure al Nadal! I vinga, que ara m'hi veure totes aquestes mans que amunt, amunt! Ai, genial! Que això és una festa! És el moment de brillar, de riure junts, de poder celebrar. Temps de sorpreses, de regals i il·lusió, de galets i torró. Has de fer un altre gelat, posa i adults però que siguin llamats. Bombets de colors, penja els mitjons a la llar del foc. Vull que siguis feliç, somriu a Nadal, surt al carrer a cantar i ballar. Treu-te de sobre els maldecaps, no estiguis preocupat. Vull que estiguis content, somriu a Nadal, ara enfadar-se no s'hi val. Només temps de manies i ni posa les piles. Tot és alegria per Nadal. Fes un pessebre bonic, Un bon i un un ric, got de sorietats ben per i dins. naixement. Posa mimosa, deixa un lloc ben discret per posar el carener. Posa't a punt per brindar, Llures i turons, tirons perquè pugui quedar. recita un bon vers i si et portes bé pot variar per enlloc. Vull que siguis feliç, somriu a Nadal, surt al carrer a cantar i ballar. Treu-te de sobre els maldecaps, no estiguis preocupat. Vull que estiguis content, somriu a Nadal, ara enfadar-se no s'hi val. Aquestes amanies i posa les piles. Tot és alegria per Nadal. Tot és fantasia per Nadal. I vinga, ara sí que sí, tots junts, ben fort, a veure com diu. Somriu al Nadal. Ara sí que he de marxar, Sí o sí? Però si algú de vosaltres es vol fer una foto amb nosaltres per penjar-la al menjador, doncs que ens vingui a veure ara a la meva caseta de davant al trenet. Ara baixem, però hi serem només una estoneta, Que aquí al calendari som de sopadona. Que tinc temps de pentinar-me una mica.